Herrera en COPE. COPE Onda Naranja. Estar informado. 12:17. Anem fins a la localitat d'Oliva. Sabem que és dimarts, ens agrada especialment parlar d'aquest municipi i la veritat és que des que estem en confinament la situació és una miqueta més complicada d'allò habitual, però fins i tot així tenim notícies i algunes jo crec que positives. Anna Morell, alcaldessa d'Oliva, bon dia, benvinguda, gràcies per estar avui amb nosaltres. Bon dia, Carmen. Moltíssimes gràcies per convidar-me a compartir un ratet amb vosaltres. És que li agraïm que estigui avui perquè la veritat és que en això del confinament és com si un núvol negre s'hagués cernit sobre la ciutat. I de tant en tant que aparega algun ratllet de llum en una bona notícia, com per exemple el fet de que han contractat vostès gràcies a una subvenció a 14 treballadors i que començaren a ir, jo crec que és una bona notícia. Sí, jo crec que ho has dit molt bé, no? Dins de la situació actual, que és molt complicada, que estem tots molt preocupats, però també és cert que hem de reconèixer també l'esforç que també fan altres administracions per ajudar-nos, no? Com en aquest cas la Generalitat Valenciana, que va traure una línia d'ajudes, de subvencions per a que els municipis pogueren contractar personal, persones que estan desocupades i que durant 6 mesos puguen treballar per la nostra ciutat. I què millor que ajudar-nos també en aquestes tasques tan complicades, no?, i tan importants, que és controlar les mesures de seguretat en la ciutat d'Oliva, totes derivades del Covid, no? I, és una línia que va traure la Generalitat, que és de l'Ecovid, i, durant 6 mesos anem a tindre 14 treballadors ajudant-nos un poc en el control, en la neteja dels espais públics, de les nostres escoles, dels nostres centres educatius, que també és molt important la seva tasca. També en aquests moments no ha sigut possible perquè les nostres xifres ens han portat al tancament de l'hostaleria, però també en el moment de que obriguen les portes, que esperem que puguem controlar la transmissió, que puga obrir la nostra hostaleria el més aviat possible, i també ajudar i recolzar a aquest sector per a fer que també la ciutadania complim la normativa quan estem en els establiments. I això va ser també molt positiu en el moment que puguem superar esta setmana, que jo crec que va ser importantíssima per a veure en quina situació quedarà el nostre municipi. Sí, perquè, clar, tot el món s'ha posat eixa data de finals de gener, que és quan s'acompliria el confinament decretat, però si les xifres no milloren, la situació podria allargar-se. I de moment les xifres no estan millorant molt. No, de fet, jo crec que tota la preocupació i la situació ja està eixint, no? Ja està tenint un impacte, però ja en tota la comunitat valenciana, però en tota Espanya. Jo crec que a nivell internacional la situació complicada no només són els dels 26 municipis, que efectivament tenien un índex d'impacte, no?, de positius major, i per això s'han tingut que prendre mesures extraordinàries, però també és cert que tots estem molt preocupats per el caràcter general, per la situació general, perquè evidentment els positius estan creixent d'una forma molt elevada. Jo crec que estem en la pitjor situació en tota la pandèmia, des que es va decretar l'estat d'alarma, estem vivint la pitjor situació, però a nivell ja internacional, i està generant també molta preocupació. Sí que és cert que tenim l'esperança, la comunitat valenciana també, que està fent també bé el seu treball en el tema de la vacunació. És la tercera comunitat, no?, que està vacunant a la seva ciutadania, als seus sanitaris, a les seues residències, però també l'evolució d'aquestes vacunes dependrà de que tots ens portem un poquet bé, que puguem evitar aquestes reunions socials. És cert que el centre de salut d'Oliva continua vacunant, això és cert, però clar, si mentre per una banda va vacunant-se i per l'altra no se compleixen les normes i no ens quedem a casa, doncs avancem poc. Sempre ho hem dit, Carmen, i jo crec que tots els mitjans, tots els regidors, el regidor de Sanitat, jo crec que tot el govern local, sempre en totes les nostres entrevistes, apel·lem a la responsabilitat ciutadana. No existeix una altra forma de control que no siga la responsabilitat ciutadana. És cert que aquestes festes de Nadal, al final ha passat el que ja pensàvem, no?, el que era la preocupació de tots. Per això es limitaven molt les reunions socials,
però moltes vegades no s'ha complit. Carmen, no s'ha complit aquesta situació, no s'ha complit aquestes mesures i ens han portat a tindre increments importants, importantíssims. Sempre hem apel·lat a la responsabilitat ciutadana perquè ens juguem la salut i això és primordial, però també s'ha vist afectat serveis com l'hostaleria, que ells han tingut que tancar les seues portes. Sí, ara mateix. I moltes vegades sí, i ara mateixa, que tenim tota l'hostaleria d'Oliva tancada. És com si ells tingueren la culpa de tot, i jo crec que hi ha molt més perill, això és una opinió ja molt personal, no? Però jo crec que hi ha molt més perill en les reunions que se fan a casa o en les casetes que les que se fan evidentment, en els restaurants. Aquesta és la primera acció que nosaltres sempre hem demanat i la primera mesura que sempre hem demanat a la ciutadania, i això és una cosa que tots hem de tindre clar. Si no complim les normes, ens infectem. Si no portem la mascareta, ens infectem. Però què passa quan ja tens un poble en tant a nivell de contagi? Que al final la transmissió es produeix en qualsevol moment en el que ens llevem la mascareta. I malauradament ha pagat el sector de l'hostaleria en el sentit que quan la gent s'assenta al voltant d'una taula a fer-se un cafè, a dinar, al final estan llevant-se la mascareta i quan hi ha uns índexs tan elevats, la probabilitat de transmissió és més elevada. I al final l'hostaleria està pagant moltes imprudències de la ciutadania. I és una gran llàstima, perquè l'hostaleria d'Oliva ha complit, ha treballat moltíssim per a complir les normes de seguretat i moltes vegades paguen justos per pecadors, i el fet de que la ciutadania moltes vegades no ha complit ha comportat que hi ha un impacte tan gran en el sector de l'hostaleria. I al final això afecta a llocs de feina, afecta a economia, i jo crec que tots hem de fer un poc més d'esforços per a intentar, perquè això és una cadena. Si tornem a un confinament, perquè les xifres estaven portant el debat de si podíem tindre un altre confinament, vindrà el sector del comerç darrere. I jo crec que això que pareix tan... També està afectat, vull dir, el toc de queda i el fet que el comerç tinga que tindre tan sols un 30% de l'aforament i que el seu horari estigui reduït, li afecta moltíssim. Hem vist molts comerços a la ciutat d'Oliva que al final han decidit obrir a soles mitja jornada. Sí. Per això al final tot va en cadena i el que no ens podem permetre és un país tancat. L'economia possiblement no pugui aguantar aquesta situació. Per això moltes vegades som molt insistents en aquesta responsabilitat i en fer entendre als nostres joves, als nostres no tan joves, que ja no existeix, i més sobretot arribant, Carmen, ja en la recta final de la vacuna. És cert que estem en un moment molt complicat perquè han vingut el període festiu. A dia d'avui ja tenim xifres. L'Ajuntament d'Oliva és cert que tots hem de reconèixer que tenim problemes en la conselleria, on hi ha problemes en la conselleria per a registrar tots els positius, perquè els centres sanitaris ja no poden més. Treballen fent moltíssimes, més de 100 PCRs diàriament en el centre de salut d'Oliva, a banda d'atendre també les malalties ordinàries que n'hi ha en la ciutadania. I n'hi ha molta limitació a l'hora de tindre personal per a poder incloure aquests registres dins de la base de dades. Per això s'ha produït un poc de desequilibri entre les xifres que anuncia la Generalitat en la situació real. És cert que aquests dies hem intentat demanar per activa i per passiva poder tindre algunes xifres per a vegades minimitzar un poc i donar tranquil·litat a la ciutadania, però és cert, m'agradaria dir-ho, a 10 de gener les xifres de l'àrea de salut de positius per a la ciutat d'Oliva es va quantificar i s'ha quantificat en 287 positius, el que vol dir que tenim un impacte, una incidència acumulada de 1.100 per cada 100.000 habitants. M'agradaria explicar això. Oliva té 25.000 habitants, el número de positius a dia 10 de gener era de 287, però es fan unes estadístiques per a establir comparatives, per això no es fa, quan donem les xifres, es fa cada 100.000 habitants i no 25.000 habitants, que és el que té Oliva. Per això és una incidència acumulada de 1.100. Són xifres preocupants, Carmen. Són xifres que ens ha portat a aquestes mesures extraordinàries. I que comporta, entre altres coses, que Salut estiga col·lapsada a Oliva. Efectivament, estan fent moltíssimes. Lo prioritari ara per al centre de salut és detectar la transmissió, saber quines persones estan contagiades, que les persones sàpiguen que
són positives i que tenen que quedar-se en casa complint en el confinament, això és prioritari, controlar aquesta transmissió. Després, el centre de salut s'encarrega també del rastreig, el control d'aquestes persones que han donat positiu per a veure el seu estat com està, la seva evolució, i passats els 14 dies que puguen ja donar-se d'alta sanitària i incorporar-se en la seva vida normal. És moltíssima tasca la que està fent el centre de salut. Aleshores, ja no els queda temps materials per a poder sentar-se també a tindre personal per a registrar les xifres, però nosaltres també coincidim en que el més important ara no és registrar xifres en un ordinador, sinó intentar parar la transmissió, controlar i fer un seguiment a les nostres residències de la nostra gent gran, dels nostres majors. Tenim 2 residències amb índexs de positiu molt elevades, una d'elles en 42 positius i una altra residència de gent gran en 52 positius. Aleshores, ara és prioritari fer el seguiment, controlar a aquestes persones i que, per favor, tinguem, per sort, intentem i desitgem que tinguin el mínim impacte i la mínima incidència en les nostres residències. I aquesta és la situació actual, Carmen, en aquests moments. Clar, davant d'aquesta situació no ens queda més remei que bueno, pues, efectivament, com diem, el fet d'intentar de la millor forma possible complir per a no tindre més contagis. Però així tot, crec que vostès estan empenyats en que el municipi no es pare i, per exemple, s'estan fent inversions en els centres escolars i també en les residències. 2 punts claus també en aquesta situació pandèmica. En el cas de centres escolars, sempre hem dit de l'àrea d'educació de contratació que no podien consentir que aquesta pandèmia sanitària també arrastrara i s'enduguera per darrere les inversions en la ciutat d'Oliva. I no hem deixat de treballar per a que els nostres centres millores, els centres educatius, els col·legis de la ciutat d'Oliva, en la immensa majoria són molt vells, tenen molts anys i necessitaven millores imminents. I aleshores vam continuar tirant endavant la redacció de projectes dels plans edificants i la contractació, perquè també vull recordar que a banda de ser important per a dotar d'accessibilitat, per a dotar aquestes millores que necessiten els nostres centres escolars, millores en tota la infraestructura, totes les instal·lacions elèctriques, totes aquestes millores també comporten moviment econòmic, ocupació. Les empreses que els diners es manegen, que els treballadors estiguen en actiu, perquè tot això també genera ocupació i economia. Aleshores, no hem volgut deixar que la Covid també deixara o suspenguera cap tipus dels edificants. Hem tirat endavant i a pesar de que en moltes ocasions estem paral·lelament executant les obres de l'edificant i tirant endavant també l'exercici i l'aprenentatge ordinari dels nostres alumnes. Estem compatibilitzant les obres també en la tasca diària del centre escolar. Pot portar algunes molèsties puntuals, com no, evidentment, quan estem en obres i fem alguna activitat ordinària, hi ha una sèrie també de consideracions que s'han de tindre en compte, però també vull agrair també l'esforç que estan tenint tots els centres, les direccions de centres escolars, l'equip docent, per a poder tirar endavant. Des de l'oposició els han criticat a vostès per mantenir aquestes obres. I jo crec que al final l'oposició ha de deixar treballar. I crec que és important, i faig aquesta matisació, Carmen, perquè és molt complicada la situació actual i no podem tindre una oposició que es queixa eternament de tot. Així necessitem unitat, necessitem mans per a treballar. Així necessitem no pedretes en el camí, sinó intentar fer les coses fàcils per a tots, fer les coses fàcils per a sanitaris, fer les coses fàcils per a centres educatius, les coses fàcils també. Nosaltres vam tindre també un brot en l'escoleta infantil el Caragol, que ens va preocupar moltíssim, i tampoc eren moments de lluites polítiques ni d'intentar fer demagògia o partidisme polític en situacions tan preocupants per a la societat. Carmen, jo crec que la gent espera de nosaltres treball. Crec que la societat espera que estiguem a l'altura en responsabilitat, en donar un missatge de calma, d'esperança, de tranquil·litat, de responsabilitat. Jo crec que la ciutadania espera dels seus polítics això, no espera lluites ni disputes ni discussions, perquè això s'ha de fer en els òrgans interns que té l'Ajuntament d'Oliva.
L'Ajuntament d'Oliva i el govern estem reunint-nos en l'oposició. Totes les setmanes n'hi ha òrgans col·legiats, ens reunim, podem parlar, podem millorar, però ja li dic jo que propostes es produeixen molt poques, però després, cares mitjans de comunicació, és una crítica contínua. Jo ho lamento perquè també he sigut oposició i jo tinc clar que el Partit Socialista, si avui en dia estiguera en l'oposició, estaria remant, ajudant i posant els seus recursos, els seus coneixements i els seus braços a disposició del govern que estiguera. Vaja, que considera vostè que és més el benefici que generen aquestes obres que el perjudici que puguen ocasionar? Per supost, no podem deixar que l'economia s'apare, no podem deixar d'invertir. Vull recordar que els edificants van a millorar tots els centres escolars, n'hi ha centres, i hem d'assumir que va a produir-se obres a mesura que també està produint-se l'aprenentatge diari dels alumnes. I això passarà en pràcticament, hi ha algunes inversions, alguns centres escolars que són molt baixetes, aleshores entenem que l'impacte va ser molt baixet, però n'hi ha obres com el centre de l'Alfadalí, que estem pendents per adjudicar ja per al llarg d'enguany, però estem parlant de 1,7 milions d'euros en millores del centre educatiu. I l'Alfadalí està esperant aquestes obres ja imminents perquè tenen moltes necessitats de millorar les seues infraestructures. És molt fonamental i important que tinguin uns col·legis en les millors garanties, efectivament. Ja que pobrets meus estan ahí anant a escola, fent els deures, portant-se com toca i aguantant la fred d'avui. I sense queixar-se, Carme. Sense queixar-se. I a més van contents a l'escola, així que per lo menos que les tinguin ben enrejades. Hem volgut també aportar el nostre granet d'arena i els hem fet arribar a tots els xiquets d'infantil i de primària mantes, una espècie de ponxos. Que van parlar ja d'elles. I bueno, per lo menos tenen més possibilitats d'estar més calentents. Però són exemplars els nostres xiquets. Sí que ho són. Tant de bo que ens portarem els majors com es porten els xiquets. Tant que hem d'aprendre els nostres menús de que a vegades les coses són un poquet més simples. Efectivament, així és. Anna Morell, vicealcaldessa d'Oliva, moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres. Moltíssimes gràcies a vosaltres, Carmen. Sempre és un plaer. Herrera en COPE. COPE Onda Naranja. Estar informado. ¿Tienes problemas de calor?